És un taller bàsicament de relaxació i meditació. El que fem és tècniques de relaxació per arribar finalment a la meditació. Ens porta a arribar a un silenci i a una pau que ens condueix d'una manera directa cap a un autoconeixement i un creixement personal. I a través del silenci de la meditació es pot accedir a aquest espai com de saviesa, no? Que et permet conèixer-te una miqueta més. Després també tenim una part, diguem-ne, lúdica, que seria amb cartes i oracles, i tenim un espai també de conversa, de compartir les sensacions de la meditació o inclús problemes personals. Sempre al final de la classe donem les gràcies cadascuna allà on vol enviar la gratitud. Jo sempre dic que tothom és benvingut en aquest taller, ni que vulguis venir un dia només pots venir, no cal tenir cap coneixement previ per venir, només les ganes de descobrir què passa quan surts del soroll de la vida i et quedes en silenci amb tu mateix.